col·lega, ja no sé què et passa. Tu abans eres feliç, però Rantaro. tu sempre molt trist i abatut. Jo no et vull veure així. Apa, mira'm, fes un somriure, s'ha acabat tan patir. I si tens problemes, confia en tu i també confia en mi. Fes-ho bé, has de saber somiar cada cop més i millor, perquè la vida és força divertida sense por. Endavant, demostra que ets valent, l'energia sempre al 100%. Persegueix allò que tant has desitjat fins que es faci realitat. Creu el teu valor al 100% i sabràs com superar els teus mals moments. No t'oblidis mai d'allò perquè has de lluitar i recorda que el futur serà brillant. L'ingrés a l'escola de ninjas! Rantaro! Costi el que costi, has d'ingressar a l'escola de ninjas per poder formar part de l'èlite. Sí! No vull que acabis sent un ninja pàtol com el teu pare. M'has entès bé, Rantaro? Sí! Hauries d'estar orgullós, molt orgullós, que el teu pare sigui un ninja. Pare, home! Ah, m'has descobert. Malament. Molt bé, me'n vaig. Desitgeu-me sort. Rantaro! Adéu. Pare! Ai, ai, ai! Rantaro, pots tornar a casa, passi el que passi, ja ho saps. Rantaro! No et descuidis de portar-me un record! Ets tu, pare! Ah, m'has tornat a enxampar. Rantaro! Rantaro! Rantaro, a partir d'ara les coses no seran gens fàcils. Ja ho saps, gens fàcils. Ja ho sé. Quan la nit cobreix el món i ens envolta la foscor, quan la boira cau a plom i els estels s'amaguen tots, els ninjas, sortim, és el nostre moment. Ves cap a l'horitzó i arriba al cel, fes-ho sense soroll però amb cor audaç. Sóc un ninja inexpert, sé que encara no ho faig prou bé. Si a una noia pico l'ullet, no em fa ni cas. Ja he arribat? Per fi he arribat! Sí, és aquí. Segur que aprovaré l'examen d'ingrés de la famosa escola de ninjas. Ho tinc clar, claríssim! Mare! Pare! Aprovaré l'examen! Oh, em sap greu. T'ha donat un cop la vaca? Ai! Què hi fa aquí aquesta vaca? És meva, aquesta vaca. Em dic Shinbei. I tu, com et dius? Jo em dic Rantaro. He vingut a fer l'examen d'ingrés per entrar a la famosa escola de ninjas. Jo també. Quant d'equipatge. És molt rica la teva família? I la teva, que ho és? Jo sóc fill d'una dinastia de ninjas pobres. Ninjas pobres? Sí, però tant el meu pare com el meu avi han sigut ninjas tota la vida. Té una mica de llet. Gràcies. Caram, noi, vens d'una família de ninjas. Exacte, per això he volgut venir a aquesta escola de ninjas. Una escola tan famosa i elitista. Has sentit aquest gos? Quin lladruc tan estrany!
Se'n riu de tu perquè creu que no aprovaràs l'examen d'ingrés. Mira, talla el cregut. Home, t'asseguro que jo l'aprovaré. I jo també. Vosaltres dos voleu ingressar a l'escola? Sí, senyor. Si pagueu la inscripció, tots dos aprovareu l'examen d'ingrés. Els nous alumnes, passeu per aquí. Firmeu aquí i pagueu la inscripció, sisplau. Ei, tu, què és això? Ostres, no ho saps, és un taló bancari. Els diners no m'impressionen a mi. Rentaro! Vull pagar la inscripció. Rentaro! Amb tota aquesta xavalla? No és culpa meva, són els diners que he guanyat treballant mitja jornada. És impressionant. Què té d'impressionant portar tota aquesta xavalla? No entens res. Em dic Kirimaru. Jo em dic Rentaro. Molt de gust. Jo em dic Shinbei. Molt de gust. Ens pots dir on treballaves? Al camp de batalla. Matava gent, passes? Venia menjar preparat. Menjar preparat, entrepans boníssims. Menjar preparat. Gràcies, senyor. Ostres, deu ser molt valent aquest noi. Sí, ha de pesar molt tota aquesta xavalla. Borricàs. Em sembla, nois, que nosaltres tres ens hem de fer amics. Sí. Com les has pogut portar, tantes monedes juntes? Borricàs! Us felicito! Us han acceptat a l'escola de ninjas! Us ensenyaré la tècnica! Actualment estic separat de la meva dona i sóc el mestre Denzo. I jo seré el vostre mestre de literatura. Em dic Hansuke Doi. Molt de gust. Ara el director us dirà 4 paraules. Us demano que l'escolteu! Atentament. Desperta't! Ara mateix! Shinbei, desperta't, vinga! Val més que et despertis, nano. Desperta't! Ai! Torna a dormir. Director, sisplau. Benvinguts, ninjas Agla. Ninjas. Aglà? Qui són els ninjas Aglà? Els petits aglans en surten roures gegants i vosaltres sou els futurs ninjas Agla! Jo també sóc un ninja Aglà. I jo què? Jo també sóc un ninja Aglà. Som els ninjas Aglà de primer! Silenci! Continuï, director. Ninjas Agla. Què és un ninja Agla? Coratge! Us desitjo bona sort. Futurs ninjas! Pretenia impressionar-nos amb aquest discurs? Sí, a mi m'ha agradat. Sí, nois! I ha saltat per la finestra del tercer pis. Ostres, és veritat, el director ha saltat des del tercer pis. Home, és un mestre ninja. El director no hauria de fer aquests salts a la seva edat. Que idiota. Molt bé, nois, ara començarem la classe. Qui coneix les armes i les pólvores? Jo! Molt bé, crec que tots arribareu a ser uns grans ninjas. Responeu a la pregunta. Pólvores perfumades! Pólvores de maquillatge! Pólvores vermelles! Pólvores blanques! Pólvores màgiques. Pólvores de talc! No! Quan dic armes i pólvores em refereixo a la pólvora explosiva i armes de foc. Ja ho sé! Sí, Shinbei, digues? Llet amb pols, mestre! Ai, senyor, mireu tots. Això és una granada de mà de les anomenades Horuke Hia. Sapigueu que està feta amb la pólvora negra que fan servir els ninjas. Té poc efecte i no gaire potència! Sí!
No n'hi ha prou amb llançar-la perquè esclati. Ai, no ens faci bromes pesades, senyor mestre. Tinc el cor delicat, jo. Tranquils, nois, si no s'encén la metxa, no explota. Mestre, vol dir que s'ha d'encendre la bomba? Ah! Ui! Shinbei, apaga aquest foc ara mateix! És una granada de veritat! Vinga, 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 vinga! Shinbei, tira-la fora! Compte! Per què has tirat la bomba fora? Qui és l'idiota que ha tingut la idea de tirar aquesta cosa aquí? Bràtols! Aigua, ràpid! Aigua, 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 aigua! Fuig d'aquí! Ves a pixar fora, gos del dimoni! Oi que és impressionant, el Hem-a-Hem? És un geni. Quin gos tan fantàstic! Sí, fixeu-vos, camina amb dues pates i tot aquest animal. Borricàs! Pipioli, sóc molt famós aquí. Sóc la dona més forta de l'escola. Sóc la monitora del menjador. Tothom s'ha d'acabar el plat. Entesos? Vejam, ho heu entès o no ho heu entès, nois? Sí! Ja podeu menjar. D'acord, bon profit! Ostres, Shinbei, sembla que tu sempre tinguis alguna cosa més que els altres. Estic gelós. És veritat. No fumeu, només són els mocs que em cauen. Ex, aquesta salsa que sembla xarop... Són mocs! Quin fàstic! He dit que us ho mengeu tot! Però aquesta salsa són mocs, monitora! Què vols dir amb això, tros de suro? Et passaràs una setmana sense menjar. Oh, això sí que no ho suportaré. Les temibles Kunoichis! Ei, Rantaro, desperta't, que ja és de dia. Ui. Bon dia, Kirimaru. Es deu dormir bé, així. La veritat és que et despertes molt fàcilment. Shinbei, desperta't, Shinbei. Shinbei, faràs tard a classe. Fes-li pessigolles. Desperta't. Trepitja'l. Desperta't. Tira-li aigua. Desperta't. Fum-li un cop de puny, una puntada de peu. Desperta't. Cola-li foc. Esclafa-li el cap. Kirimaru, no siguis dolent. Bon dia. Ah! Shinbei, però què t'ha passat al cap? Al cap? Ah! Em vaig descuidar de posar-me el suavitzant ahir a la nit. El suavitzant? Quina pinta que fas. No hi ha manera, tens els cabells durs i no s'abaixen. Què faràs ara, noi? Què vols dir? No et podràs posar el turbant de ninja damunt d'aquests cabells. Què faré ara? Ja ho tinc. Els pantalons et faran de turbant. Els pantalons? Shinbei, no t'acostis, que ens avergonyeixes. Va, no siguis cruel. Shinbei, on vas amb aquest cap? Té els cabells de punta de dormir aquesta nit. De dormir? A veure?
Tampoc no fa tant riure, em sembla a mi. Miri, mestre, en Ximbei s'ha ofès. D'acord, em sap greu. Però és que és impressionant, de debò. Vigili, mestre! Ai! Els cabells d'en Ximbei punxen com agulles. Per què no m'ho heu dit abans, tanoques? Ai, quina mala sort. Si no els hi hagués tocat no m'hauria fet mal. De totes maneres, aquests cabells punxeguts serien una bona arma. Ja ho tinc! Ensenyaré els cabells a la senyoreta Yamamoto de l'escola Kunoichi. Ai! Ai! I la classe què, mestre? Ja hi tornem a ser. Què vol dir això de Kunoichi? És l'escola de ninjas femenina. Femenina? Aquest caràcter vol dir nenes. Kunoichi. I per tant, les nenes ninjas són les kunoichis. Ja ho entenc. Si hi ha una escola de ninjas femenina, vol dir que hi ha nenes a dins d'aquesta escola. Nenes ninjas a gla! Així, les mestres d'aquesta escola femenina deuen ser dones, oi? Suposo. Segur que les nenes ninja tenen unes mestres molt guapes. Perdoneu que us hagi fet esperar. Us presento la mestra de l'escola de ninjas femenina, la senyoreta Shina Yamamoto. Soc la Shina Yamamoto. Molt de gust. Aquest és el que té un arma al cap? Aquests cabells serien una bona base per fer ornaments florals. Ah, que bonic! Senyor Yamada, que no ho veu? Jugant a la gallina cega? No, és una classe ninja. Prova de tocar-me! Rentaro, vas cap al cingle! Ui! Oh! Moltes gràcies, senyor mestre. Però que no mires per on vas, noiet? Ves més en compte. Adeu! Adeu! Quina passada! Moltes gràcies! De res! Mestre! Qui era aquesta ninja tan guapa? Digui'm qui era. La senyoreta Shina Yamamoto l'heu coneguda fa una estona. Què? No pot ser! La senyoreta Yamamoto? N'ha de tenir 60 com a mínim. Les kunoichis no tenen edat. De vegades sembla que són joves i de vegades semblen grans. I nosaltres tampoc no sabem quina edat pot tenir la senyoreta Yamamoto. Doncs no m'ho acabo de creure, jo, això. Hem d'anar molt de compte amb les nenes. Tomomi, què vols, Yuki? Sembla que no sàpiguen gaire res de les dones, aquests nens nous. Què et sembla si els fem una broma? Una mena de benvinguda? Sí? Mestre Yamamoto! Sí? Ens agradaria organitzar una festa de benvinguda pels nens de primer de l'escola de ninjas. Així els podrem demostrar que les nenes ninjas són molt amables. Ens la deixo organitzar, sisplau. Esclar que sí. Per què no? Gràcies. I a les estrelles ninja hi podem afegir un extracte per infectar les ferides. Aquest extracte és com una mena de virus. Això també és una mena de virus? A l'època medieval llançaven els cavalls malalts a dins de les fortaleses. Ai! Mestre! Qui l'ha llançat? A veure què hi diu, convidem els nens ninja a una festa de les nenes ninja de l'escola de Kunoichis. Ei! És una invitació de les nenes ninja de Kunoichi! Tan contents esteu de rebre una invitació de les nenes ninjas de l'escola? Sí, mestre! Espero que hi hagi nenes maques allà. Esclar que n'hi haurà. Nenes... què? Heu de tenir en compte una cosa, nois. Les nenes ninja poden arribar a ser més valentes que els nens ninja. Vinga, i què més? El mestre diu això perquè ell ja és massa vell per lligar amb nenes maques.
Aquí teniu l'escola de Kunoichis. On són? On són les noies? Ja t'has decidit per un ninja? No, jo encara no. I tu, Yuki? Jo trio el de les ulleres. Doncs i el dels cabells llargs? Jo vull aquell. I el del costat. Ei, un moment! Què vols, Shige? Ei, es pot saber per què no m'aviseu? Vinga, deixeu-me'ls veure. Ah, ja ho sé! Vull aquell! Quin vols dir? Quin ninja vols? El que porta la flor al cap. Aquell fa molt per tu. Sí, oi? Ei, mestre, on són les nenes ninja que ha dit que hi havia? Hola, nous alumnes! Benvinguts a l'escola de les Kunoichis! Moltes gràcies. Gràcies. Jo em dic Yuki, i tu com te dius? Rantaro. Jo, Kirimaru. Jo Tomomi, molt de gust. Vine, t'ensenyaré el jardí de l'escola. Em sembla que aquests pipialis tindran una bona sorpresa. Quina gràcia. Trobo que ets molt graciós. Sí. Ah, un ovni! On? Per què m'ho has fet, això, nena? Has d'estar sempre alerta. Té, les he fet jo, aquestes galetes, sisplau. Ah, gràcies, bonica. Què dimoni has posat a les galetes? Una bomba! Has de prendre'n en compte amb les nenes. A més, jo sóc la filla del director de l'escola, però tu, maco, ets el meu tipus. Alerta, nois. Som les nenes i som Kirimaru, ninjas anem més de pressa. Som molt valentes i Apa, bé, així, més de pressa. Més de pressa. Que prou de pressa, ara! Mestre, les nenes de l'escola femenina són terribles. Ho heu entès, ara? És la tàctica de les Kunoichis. Les Kunoichis? Aprofiten la seva bellesa per atacar. El contrincant es relaxa i es torna vulnerable. Esclar, mestre. Ja veig que havíem d'haver estat molt més alerta. Exacte. Senyor Hansuke? El té ja és a punt. Ja pot passar, senyor. Ah, moltes gràcies. Ai, que mania de gust. Ai! Què passa? Ai! Ah! S'ha fet mal, senyor mestre? No, estic bé! Mestre! Ai, ja us ho he dit. Aneu amb compte amb les Kunoichis. Són perilloses. Ai! Mestre! Ei, col·lega, ja no sé què et passa. Tu abans eres feliç, però ara et trobo sempre molt trist i abatut. Jo no et vull veure així. Apa, mira'm, fes un somriure, s'ha acabat tan petit. I si tens problemes, confia en tu i també confia en mi. Fes-ho bé, has de saber somiar cada cop més i millor, perquè la vida és força divertida sense por. Endavant, demostra que ets valent, l'energia sempre 100%. Persegueix allò que tant has desitjat fins que es faci realitat. Creu el teu valor al 100% i sabràs com superar els teus mals moments. No t'oblidis mai d'allò per què has de lluitar.